Hola, amics. Soc un satèl·lit. Soc el satèl·lit de la carbassa màgica. La carbassa màgica. Us explicaré la història de la carbassa. Quan el món no era món, sinó una carbassa, només les plantes sabien parlar. Parlava el bruc, parlava la ginesta, parlava la menta, el card i tot sabia parlar. Però les plantes s'avorrien molt, perquè el món de la carbassa era un món buit i no hi havia ni animals, ni cases, ni nens. Però un bon dia, sobre el planeta Carbassa van aparèixer uns estranys animals, les ovelles. Després de caminar molt, les ovelles van trobar finalment el seu menjar preferit i l'ovella sentinella va donar l'avís. Les ovelles ja somiaven un gran banquet, però no es podien imaginar que l'herba sabia parlar, i l'herba els va parlar. Herba gustosa, més endavant. Herba gustosa, més endavant. Herba gustosa, més endavant. Herba gustosa, més endavant. Les ovelles van córrer crèdules a buscar l'herba gustosa. Quan hi van arribar, tornaren a sentir: Herba gustosa, més endavant. I les ovelles van tornar a caminar buscant l'herba més gustosa. I buscant i caminant mai no en tastaven un bocí. Les ovelles eren tan innocents que la carbassa se'n va compadir i, com que era màgica, els va donar el do de parlar i els va ensenyar el truc per enganyar l'herba i poder-se-la menjar. Herba gustosa, més endavant. Mengem-nos l'herba! Mengem-nos l'herba! Mengem-nos l'herba! Mengem-nos l'herba! I així, per fi, les ovelles van poder menjar i alimentar-se perquè van aprendre a parlar. I com que ja sabien parlar, van explicar a la carbassa una història que els havia passat anant amb el seu pastor. Era una història molt trista que s'esdevingué en temps dels tàrtars, aquells éssers peluts i gandols que només tenien un ull.
Què passa ara? Homes? N'estàs segur? Amb dos ulls? Germans, si és veritat que l'home ha arribat al món, estem perduts. Perduts. Val més que agafem el nostre bosc i el plantem enmig del mar. Perdoni, avi. No serà vostè un home per ventura? No, Vailet, jo vaig ser un home. Nei!
Perdona, noi. No seràs un home per ventura. No, senyor. Jo seré un home. Perdona, amic. No seràs un home per ventura. Vaig ser nen i ara seré avi. Ja heu vist l'home. I és un animal que té males arts. Us heu fixat en l'eina que esmolava? Unes tisores! I per què us sembla que serveixen les tisores, eh? Per tallar els cabells! El nostre difunt avi, de qui vaig heretar l'anell dels tàrtals, va ensopegar amb un home que li va tallar els cabells i li va deixar el cap que semblava un formatge. Anirem on viu l'home i li direm que volem pau. Nosaltres no som granotes, nosaltres som peluts! A veure quines noves ens porta de l'home. Tu! Tu! Obeeix!
Sou uns inútils! Sou més simples que el nostre difunt avi. Ara veurà aquest homenet del que és capaç un tàrtal. Molta feina, senyor home? Sí, molta feina aquí esquilant. Escolta'm, digue'm... Què? Quantes ovelles? Tantes com els dits de les mans. Segur que tens gana, oi? I tant. Em menjaria una ovella amb llana i tot. Ara ja no tens tantes ovelles com dits. Això es mereix un traguet.
ets un home, però aviat seràs només algú que va ser un home. Ara et menjaré per dinar. Escolta, home, faré sortir totes les ovelles i t'ensenyaré quants dits tinc a la mà! Sóc aquí! Tàrtal! Tàrtal! Sóc aquí! Tàrtal! Ja vinc! Ja vinc! Tàrtal! Sóc aquí! Et salvarà! Ara podré tornar a dir tantes ovelles com els dits de les mans. Ja vinc! Tàrtal et salvarà! Germans! Tàrtal no ha mort! Tàrtal viu! És l'home qui ha mort! Tàrtal us torna a parlar, germans! Nosaltres som els peluts! Els cabells ens creixeran, encara que l'home no ho vulgui! El vent ens acaronarà els cabells llargs i lliures, i no hi haurà al món tisores que tallin els cabells dels tàrtals, ni pinta que domi la nostra cavallera. En el planeta Carbassa hi havia també un mar, i a la seva vora brillava una pinta. No era una pinta gegant com per domar els cabells dels tàrtals, i ara era una pinta petita i molt bonica. Era una pinta d'or, era la pinta de la Làmia. La pinta de la Làmia no podia tocar-la ningú, ja que ella sempre amenaçava: si toques la meva pinta, no veuràs l'any que ve. Però això ho deia quan va aprendre a parlar, perquè abans la Làmia era muda.
La Làmia tenia peus d'ànec i li agradava assecar-se vora el foc. Mireu la Làmia. Però què hi fas aquí? Ensenya'ns els peus. He sentit dir que si s'adonen que saps que tenen els peus d'ànec, et maleeixen. El rector diu que es podrien tornar persones si oïssin missa cantada per 7 germans capellans. Hem de robar-li la pinta d'or sense que se n'adoni. El blanc puja! El blanc puja! El blanc puja! I si va ser l'herba qui va obligar les ovelles a parlar, va ser la llet de les ovelles qui va obligar la Làmia a parlar. I vet aquí un nen que era molt petit perquè no volia beure llet, va haver de capbussar-se en una olla que n'era plena. El Cucubilxo, que era com li deien, vivia en un poble molt gran. Era un poble amb església, amb ajuntament i amb 7 cases molt grans al costat del camí. Al poble també hi havia una escola, però al Cucubilxo no li agradaven gaire els llibres. Era un poble molt tranquil. Els seus habitants eren uns dormilegues. Si en plena nit s'arribés a caure la campana des de dalt del campanar, ningú no es despertaria. I com que eren tan dormilegues, solien passar coses molt estranyes. Sort que el Cucubilxo era molt despert.
Les bessones pèl-roges eren molt amigues del cucubilxo. A elles tampoc no els agradaven els llibres. A nosaltres també ens han robat els llibres. Visca! Ei! Us han caigut els llibres! Tot i ser bessones, no eren iguals. L'una escrivia amb l'esquerra i l'altra cosia amb la dreta. Hola, bessones! Hola! Cucubilxo! Cucubilxo! Volem anar a escola. Però que no anem a escola! És que Suluchiqui és precisament el nen més llest del poble. Sap comptar els dits de la mà amb els ulls tancats. Fora d'aquí, ganduls! Nous! Nous! Ens en farem un fart! Ha! Mari Martín es confessava cada setmana amb mossèn Roc. Cada setmana el mateix pecat i totes les setmanes la mateixa penitència, que només t'estés vi blanc. Senyor rector, quines nous tan bones! Senyor rector! Senyor rector! I quines nous tan bones! Senyor rector! Quines nous tan bones! I quina en fan aquelles? Fora! Fora! Descarades! Ja us ensenyaré jo a robar a casa dels altres! Oh, fora! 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 I no torneu per aquí! El dimoni menja nous! Tiraré les esclofolles al foc!
Quines nous tan bones! Quines nous tan bones! Quines nous tan bones! Ah! Mossèn Roc! Mossèn Roc! Ai, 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 ai! Això per mi, això per tu, això per mi, i això per tu. Això per tu, això per tu, i això per mi. Això per tu, això per tu... Per mi. I això també per mi. I això per tu. Això també per tu. Arri, arri! Arri, arri! I per mi! No. I per mi! I per mi! Què? No hi ha res? Llamp del cel, heu sentit això? I per mi no hi ha res per mi? I per nosaltres! I per mi! Només un ase podria dir que aquestes nous són bones. Doncs m'ho ha dit 3 vegades, i cara a cara, mossèn Roc. Perdoni, però com si ara fos vostè mateix l'ase. Sí, I no se m'hauran allargat les orelles? Ben segur que ja ens han deixat sense nous. Oh! Ai! Ai, mossèn Roc! I ara què passa, Mari Martín? Que potser balla la vaca? Sí, ni vaca ni ase. Han fugit tots dos.
dimonis, poca vergonyes! Més que poca vergonyes! Espereu, espereu, que ja us espavilaré! I gràcies que va trobar-se uns amiguets, en Cucubilxo es va poder salvar de ser convertit en formatge. No! Així haurem de beneir aquest ase. Però si els animals no saben parlar? Com que no estàvem? D'això... Estàvem triamblat, mossèn Roc, triamblat, i aquest ase ens ha demanat que... Ens ha demanat si teníem tabac. No em sorprèn gens, senyor alcalde. Aquest ase no menja pinso sense sucre. Els gossos borden, els gats miolen, els cavalls renillen. I els ases... bramen. Quina llet tan bona, mossèn Roc. Quina delícia de llet. Ai, Mari Martín, ni m'agafes ni em deixes, Mari Martín. 4 peus i 5 orelles. Ai, Déu meu, la vaca també parla! Àngela Maria, mossèn Roc, de pressa, de pressa! Se li ha trebat la veu en aquesta vaca. Cucubilxo. Cucubilxo, mal bitxo, jo me'l linxo. Ja et tinc, això és per mi. Ui, Menja nous, poca vergonya, pesta de dimoni! Amb compte, Mari Martín. Aquesta també és una criatura del senyor, tot i que no s'hi va mirar gaire. Sap una cosa? Aquest nen necessita una bona banyada, sí, senyor. Sí, amb aigua bullent. Que el rentin, que el rentin. Que el rentin. Si no em dius on has guardat el sac, te'n recordaràs. Si em dius on has guardat el sac, ens el repartim. Si no, t'ofego. T'ofego! Ja heu vist que al poble d'en Cucubilxo hi havia un riu preciós. hi ha aigües grans, peixos grossos.
La faldilla d'Antoni Perca! Què? El nas d'Itarsco! La campana que no desperta! L'ampolla de Mari Martín! Pobra Mari Martín. Mossèn Roc també li haurà de prohibir que begui vi blanc, perquè, si no, li costarà de trobar en Cucubilxo. Gràcies a la seva menudesa, en Cucubilxo podia fer parlar les nous i els ases i les vaques. Heu de saber que després de les ovelles van anar arribant a poc els altres animals al planeta Carbassa. Uns eren maldestres i no podien aprendre a parlar, i els altres eren tan espavilats que es creien els amos del món de la Carbassa. L'animal més llest de tots era la guineu, i es reia de tothom. La guineu pensava que les gallines eren poca cosa per ella. La guineu volia atrapar un gall. La guineu s'emporta el nostre gall!
digues que ja no sóc seu, que ara sóc ben teu. Després de pensar-s'ho bé, la guineu va obrir la boca per contestar les gallines. I d'aquesta manera, les gallines es van riure de la guineu en un tres i no res i la van deixar bocabadada. Hi ha boques amb ullals com la de la guineu. I hi ha boques sense dents com la del gall. Però tots hi tenim llengua a la boca. Hi ha llengües que no parlen, però tot i no saber parlar, diuen. Heus aquí com unes llengües que no sabien parlar van denunciar un impostor. Heu encertat! On som? I per què serveix aquesta màquina? I qui sóc jo? Sóc el dimoni Pracagorri! Sóc el més dur de tots els dolents! I sóc tan dolent que tinc enveja de totes les dolenteries dels altres! I quan em canso d'estar aquí, surto al món a veure quines notícies hi ha i a buscar una mica de combustible per la meva maquineta! A veure qui la paga. Bon dia, Patxi.
He sentit dir pels voltants que ets molt redolent. I he vingut per portar-te a l'infern. Tu mereixes. I a més em podries ajudar a fer alguns retocs a la meva maquineta. Diuen que ets molt espavilat. Tu tampoc no parles malament. Vindré amb tu, però abans dinarem plegats aquí mateix, eh? Deixa'm! Oh! Les banyes! Quin mal! Seu! Té! S'ha demostrat que el dimoni Prakagorri li fan por als gossos, Apa, té! Quan vulguis. Jo sí que vull, però m'he quedat enganxat. Però com has pogut seure en un tamboret empastifat de cola, I de seguida et desenganxo. Escolta, Patxi, amic meu, no hi ha cap altra manera de treure'm això del cul, No, senyor, t'hauràs d'aguantar. 2 o 3 minuts, No, a mi 2 o 3 dies, com a mínim. 2 o 3 dies? No, estàs de broma. Ah, mira que la rifa! Dos o 3 dies, però li costarà tornar-me a enganyar. No saben qui sóc quan me'n falta. Fora. Ara veuran qui dimoni és Prakagorri. Dimoni, però jo tinc els meus trucs i conec molt bé els humans. Hola, ets més dolent que Satanàs, Patxi. I allà baix m'aniria molt bé la teva ajuda, Què me'n dius? No parles gens malament. Segurament guanyaria més diners que ara. Però abans, dinem plegats aquí mateix. No, avui no vull seure. D'això t'esperaré dret. No, faig... Estàs aquí? Marta! Fora, aparta't! La cua no, deixa la cua! Te'n recordaràs, Patxi! Què, Patxi? Quan podrem veure l'escopeta nova que estàs fent? Una escopeta nova? Per la caça que hi ha aquí n'hi ha prou amb la vella. Això no es pot dir mai, qui sap. Si voleu dinar, me'n vaig a la taverna. Adéu.
dia, em podeu fer una sopeta calenta? Calenta, i tant! Passa, entra a la cuina. Ets a casa teva. Ja et donaré jo sopeta calenta. No cal que ho intentis. No te'n sortiràs, t'enxamparé. Què passa? Un altre cop al gos! Deixa'm anar! No, deixa'm! Cos del dimoni! No el faig! Deixa'm! L'os vell fa bon brou. Ai! Calar-me foc amb mi. Ficar-me a l'olla. Aquesta vegada sabran qui és en Pracagorri. No saben pas el mal geni que gasto. Si els sembla que en Pracagorri es rendeix fàcilment, estan molt equivocats. Gossets amb mi. Res més? Sí, jo voldria presentar una última moció. Que sigui breu i no política, d'acord? No ho serà. Jo, senyor alcalde, el que vull dir és que es prenguin mesures, que es prenguin precaucions sobre les aparicions. Aparicions? Sí, senyor. Arrate. Que no en sap res. Arrate. Això, la parròquia. Aquesta moció no és municipal. Això és un ajuntament. Sí, senyor, però és que no és la Mare de Déu qui s'apareix, és el... Digui-ho d'una vegada. Caram, què és aquest miracle? L'arançuguer. L'arançuguer? Gossets amb mi. Que vinguin ara els gossets. Quin hora els espera amb el meu mataset. Crema, mataset. Crema. Mataset, demostra'ls qui és el teu amo.
Jo proposo un premi i la medalla d'or d'aquest ajuntament per aquell que mati el monstre i un premi en metàl·lic pel cap de l'Aransuge. 100 milions! 100 milions? Que s'ha tornat boig? 100 milions pel seu cap. Però si en té 7. 100 milions per cap. Vots a favor. I d'on traurem tants diners? Estem amb números vermells. D'això, que ho pagui la Diputació. Passem a les notícies locals en el nostre Telenotícies. S'està celebrant a Eibar un important ple a l'Ajuntament. Les nostres càmeres sempre al peu de la notícia. Endavant, Eibar! Endavant, Eibar! Sí, endavant, companys, endavant, quan vulgueu. Perdonin aquestes deficiències. Ja saben que estem en directe i, és clar... Sí, endavant, Eibar! S'ha posat realment difícil la connexió amb Eibar. Però podem informar-los que l'Ajuntament d'Eibar ha ofert 1.000 milions de recompensa per cada cap de l'Aransuge. 1.000 milions! Mira, Patxi, mira quin gosset t'he portat, t'agrada? Crema, Matasset, crema! Això sí que és un bon Matasset, ara veuràs. Què és això? Aquí el teniu, mireu. L'Aransuge. Efectivament, és l'Aransuge, prou que me'l conec. I com que qui promet s'obliga, em sembla que el Patxi es mereix el premi. No, senyor, el premi de l'Aransuge no l'ha guanyat el Patxi. Es va acordar que fos pel cap de l'Aransuge i aquí de cap no n'hi ha. L'he mort jo, l'Aransuge. Per aquest sac porto els 7 caps. 7, senyor alcalde, 7. Ara li haurem de donar el premi. Heu vist mai un cap sense llengua? No s'ha vist mai res de semblant en aquest poble. Així, aquests caps també tindran les seves llengües. Esclar, com pot ser que no tingui llengües els caps del meu mat de l'Aransuge? Senyors? Aquestes són les llengües de l'Aransuge. 7. Qui l'ha mort, l'Aransuge, Molt bé, Patxi, qui promet s'obliga. I per tu, per cada llengua de l'Aransuge, no podem fer res més que donar-te 100 milions de gràcies. I el premi per aquest altre senyor. Escolti, com es diu vostè? Vostè no és d'Eibar, és de Gua? Bé, la veritat, em dic... Bracagorri. Bracagorri, La
Les llengües del monstre Erensuge no sabien parlar, però prou que van denunciar a Prakagorri la seva mentida, perquè el silenci també té el seu valor i la mentida el seu càstig. En el món de la carbassa no es coneixia la mentida fins que les persones vam aprendre a parlar. Els homes van patir molt abans no en vam aprendre. En un principi parlar era cosa de màgia, de bruixes. La màgia de les bruixes era la parla. Jo vaig voler aprendre el secret de les meves germanes bruixes i un bon dia em vaig fer l'adormit per espiar-les. Sembla que dorm. Ah. Per sobre de tots els esbarzers, per sota de tots els núvols. I quan van haver sortit volant, jo també em vaig juntar amb l'ungüent. Després vaig repetir la fórmula màgica... Com era? Per sota de tots els esbarzers, per sobre de tots els núvols. A veure què passa. M'havia confós amb les paraules, però finalment vaig arribar a l'Aquelarre. A l'Aquelarre tots besaven el cul del boc. I encara que jo no volia... Jo no volia besar el cul del boc. No la conec, aquesta bruixa. És que és nova. Doncs que s'afaiti aquesta barba tan dura. Per sobre de tots els esbarzers, per sota de tots els núvols. Vaig haver de repetir la fórmula per tornar a casa. Com era? Per sota de tots els esbarzers, per sobre de tots els núvols. A veure...
I em vaig tornar a equivocar. I així viatjo des de llavors per sota de tots els esbarzers i per sobre de tots els núvols. I així és com em vaig convertir en el satèl·lit de la carbassa màgica. Si això és així, que es fiqui a la carbassa. Si no és així, que surti a la plaça.